Ara, qui vos parla és una neta de republicans represaliats. D'ells vaig escoltar històries de por i misèria, però d'ells també vaig heretar l'afany per la justícia i la llibertat. És un gran moment personal poder cloure aquest emotiu, necessari i merescut homenatge als nostres oblidats, als nostres humiliats, als nostres menystinguts. De veritat, com m'agradaria creure que em poguérem veure des d'algun lloc, orgullosos de portar el seu testimoni a la societat. Però sé que no hi ha cap lloc més enllà de la restitució moral, digna, valenta i pública que tots, companys i companyes, els anem fent contínuament. I és per això, precisament, que vull agrair-vos, en el nom del Fòrum de la Memòria i la resta d'organitzacions convocants, que estigueu aquí un altre any, dia a dia, en tot moment i oportunitat, treballant per la seva memòria, i us emplace a tornar cada any a aquest acte al cementeri de la ciutat de València. Sé que ho fareu, perquè mentre el recordem, no seran oblidats com alguns volen que passe, perquè sou gent que això mai no ho permetrà. Nosaltres acudim i acudirem per recordar-lo, sí, però també per denunciar una llei de memòria clarament insuficient, per exigir la justícia que els nega i per treure les vergonyes de qui intenta contínuament i sistemàticament que les víctimes de la terrible repressió franquista a València caiguen en l'oblit. Desgraciadament, la situació jurídica en què queden els nostres avantpassats i la que hem de viure els seus descendents és vergonyosa. O com li dieu, sinó el fet que 70 anys després de la Guerra Civil i 30 anys després de la tornada a un sistema democràtic es votarà al Parlament espanyol una llei que no anul·la els judicis sumaríssims ni reconeix jurídicament la condició de víctima del franquisme. Vergonya! Si no s'anulen les sentències dels tribunals de la dictadura, de facto, s'està donant carta de validesa no sols a la justícia franquista, sinó també a les actuacions prepotents de l'alcaldessa de València en un estat democràtic europeu. I acabe ja. Si aspirem a construir una societat democràtica plena de valors republicans, culta i lliure, ens cal que exigim amb coratge per a les nostres víctimes veritat, justícia i reparació. Companyes i companys, fins l'any que ve. Salut i república!